estem davant d'un exemple del que és l'esforç que estem fent conjuntament el govern de Catalunya, els sindicats, els ajuntaments i la indústria per preservar l'activitat industrial del país, afavorir la reindustrialització i evitar que cap indústria tanqui, i si tanca, que se n'hi posi una altra. La indústria és no només un factor de tracció econòmica, atrau i ajuda a desenvolupar la resta de sectors econòmics, no és només font d'innovació, importantíssima en aquests moments de transformació profunda del model productiu, sinó, sobretot, és font de prosperitat compartida, de cohesió social. I precisament per això, per aquests tres fonaments, per nosaltres la reindustrialització de Catalunya és una prioritat.